Avui parlarem de bàsquet i ho farem amb un referent del Club Bàsquet Calella, Salvador Castro Nuño, conegut com a Castro. I és que Castro és sinònim de bàsquet. Bon dia, Castro. Bon dia. Bon dia. Ets un històric del Club Bàsquet Calella. Ens podries explicar una mica de la teva trajectòria? Bueno, mira, a veure, vaig començar a jugar a l'Escola Pia quan tenia 11 anys. Als 12 vaig entrar ja en el club, en el JAC Calella. Després es va posar al Club San Fernando, perquè vam haver de jugar a la Falange Espanyola i no podíem portar el nom de JAC. I després ja vam anar a jugar aquí amb el nom de ja del CB Calella. Després de tants moments viscuts en el bàsquet, quin és el moment que recordes amb més estima? Ui, estan tants anys. No sé, mira el que m'ha quedat del bàsquet, independentment de l'esportiu, és que els amics que tenia de com vaig començar encara els tinc i que són com germans. I després, a més, tots els jugadors que he entrenat, que bueno, que tots, a veure, tenen una amistat molt gran i això és el que te queda. Has sigut jugador i entrenador. Quina de les dues feines t'agrada més? Home, a veure, va per edat. Suposo que quan jugava, doncs jugar, perquè aquí no li agrada jugar. Ara entrenar és com un cuc que se't va posant a dins i jo encara és l'hora que veig lluny deixar-ho. I amb quin jugador has disfrutat més jugant i entrenant? A veure, jugant amb en Carles Iñiguez, amb en Jaume Cardó, que ja és mort, pobret, amb el Marcel i el Marça, no ho sé, molts. És que en la meva vida ha sigut molt llarga i he tingut molts companys jugant. I entrenant, doncs, bueno, mira, amb l'Estany, perquè vam estar 3 anys entrenant cada dia, plovent, aquí fora, i al final doncs, va arribar on va arribar. I després, bueno, altres jugadors, com en Marc Martí, en Jordi Llorenç, en fi, és que són molts i molts, i és que a dir els noms és bastant complicat. Però, bueno, jo estic content de tots. Des que vas començar a jugar a bàsquet, com creus que ha evolucionat el bàsquet? Bueno, ui, ho evolucionat moltíssim i la prova és a mi mateix. Jo quan vaig començar, les poques coses que vaig aprendre, els vaig aprendre a mirar la tele al Madrid, perquè era l'únic que donàvem per la tele, que jugava al Luik, i vaig aprendre a fer ganxos a base de mirar-la amb ell i venir aquí hores i hores i fer-ho. I després, bueno, ja ara ja tot ha canviat molt, vull dir, tens vídeos, llibres, a més, ha evolucionat com la vida mateixa. I aquest any que Calella ha sigut designada com a Calella Ciutat del Bàsquet, com estàs vivint aquesta designació? Home, amb molt d'orgull, mira, aquí porto, amb molt d'orgull i ara hora, perquè Calella sempre ha sigut un referent del bàsquet de Catalunya i ja ens tocava. Després de tants anys en aquest club, com valores la formació base i el primer equip? Bueno, a veure, començant per la formació base, ara hi ha molt de nivell i hi ha jugadors que si es cuiden i ells mateixos es mentalitzen, d'aquí uns anys podem tenir un primer equip amb molts bons jugadors i a part amb gent que ve darrere que també ve apretant. Referent al primer equip, bueno, aquest any ha sigut un any una mica, com diguéssim, com si haguéssim trobat una pedra, perquè hi ha hagut moltes lesions, l'equip a priori sortia per ser dels caps davanters, però les lesions ens han marmat i, és clar, un club petit, quan els jugadors importants se'n lesionen, allà ens trontolla tot. Però bueno, hem tingut la gran sort de poder mantenir la categoria, que això és important. I com veus el bàsquet a nivell de comarca, el Maresme en general? No sé, mira, jo, si t'haig de dir la veritat, jo veig el nivell, a veure, és una opinió molt particular, veig el nivell baix. Veig que els nanos s'estan per moltes tonteries i hi va haver un entrenador que em va dir que el bàsquet el difícil és fer-ho fàcil. I avui dia em sembla que ho fan massa difícil i deixen el bàsic, que és posar la pilota dins de la cistella i masses tonteries. Veu massa en la NBA i per mi que no, d'aquí no en sortim. Però bueno, hi ha nanos que sí que tenen molt clar el que fan i amb moltes ganes, tant de nois com de noies. Que això també és important dir-ho, perquè aquí a Calella fins fa uns anys el bàsquet femení estava molt abandonat i ara avui dia és un referent també del club. Hem parlat molt de bàsquet masculí en general, però què penses del bàsquet femení? Home, ja t'he dit abans que aquí a Calella, vull dir, bàsquet femení ha pujat moltíssim, estan pujant jugadores que tenen un futur bastant prometedor, i el bàsquet femení en general també molt bé. I jo, de veritat,
ja t'he comentat diverses vegades, que miro molt la NBA femenina, miro molt el bàsquet universitari femení, que m'encanta, i ara estic mirant, encara que no t'ho creguis, les finals d'Espanya de bàsquet femení, de sub-18, sub-16. A mi el bàsquet en general m'agrada tot, i a més, el bàsquet femení cada vegada més perquè ha pujat molt de nivell i m'agrada. La pregunta del millor per acabar l'entrevista. Qui és millor? Ja que em dius que has seguit el bàsquet americà, qui és millor, LeBron James o Michael Jordan? A veure, ara m'aniré per un altre costat. Per mi el millor jugador és el Lee Walthindor, el Kareem Abdul-Jabbar, que és el meu ídol. I llavors, LeBron i en Michael Jordan són jugadors diferents. Vull dir, no pots comparar mai un jugador d'un altre, perquè són completament diferents. Ara, tots dos, per mi, dels millors que hi ha hagut en el bàsquet mundial, ara per mi el millor, Kareem Abdul-Jabbar. Per què? Perquè l'Skyhook és el ganxo, ja ho diuen, el ganxo del cel. I aquí també és on te vaig aprendre una mica a fer el meu ganxo, que és una mica famós, encara que sigui una mica irreverent dir-ho. Sí, perquè tu et coneixen pels... O sigui, el teu tret característic en el bàsquet són els ganxos, no? Sí, per això t'ho dic. Jo vaig aprendre molt del Luik, mirant la tele i venint aquí plovent i entrenant i fent-ho jo sol, eh? Perquè jo fins als 17 anys, igual que els meus companys, no vam tenir un entrenador com Déu mana. Ens vam haver d'espavilar pel nostre compte. I vam arribar a la final de Catalunya, que van jugar amb el Barça, de juvenils, que aquí els van guanyar. O sigui, perquè una mica allò de dir l'amor propi, que diem a vegades, no? I bueno, jo el ganxo, com que a més sóc esquerrà, doncs ara ens tens una mica també d'avantatge. I tu que jugues, saps que els esquerrans sempre tenim una mica de chance en comparació amb els altres, no? I tant. Bueno, Salvador, doncs moltíssimes gràcies i molta sort aquesta nova temporada, si entrenes algun equip. Bueno, no, més que tot ja no. Entrenar, ara faig tecnificació, perquè entrenar i anar a viatges cap aquí, cap allà, ja no... Ja porto masses anys. Ara, a mi m'agrada ensenyar, ja ho saps, i jo aquí fer tecnificació, amb qui vulguin, quan vulguin, i sempre que poden comptar amb mi. I abans d'anar-me'n, el que et volia dir és que molts èxits per la temporada que ve a tu, Marc, perquè sé que te'ls guanyes i que cada vegada vagis més endavant. Doncs moltes gràcies. Vine aquí.